Lligat a aquest projecte s'ha començat un altre, però amb la col·laboració de l'Ajuntament Veí de la Roca, aprofitant l'oferta que aportarà, entre altres, la creació de la Universitat Telefònica al bell lloc, els dos municipis s'han unit per començar a treballar junts la planificació del futur digital. Un grup format per tècnics en noves tecnologies de Cardedeu i la Roca assessorarà els dos municipis sobre com aprofitar els contactes amb les empreses del sector que hi ha al voltant. Per exemple, que Cardedeu i la Roca siguin els escenaris de proves pilot de nous sistemes que inventi Telefònica. És el que es vol aconseguir amb aquest projecte. El que fem ara és una mostra d'aquelles que diem sempre de sumar voluntats entre pobles veïns que poden fer dues coses, o girar-se l'esquena o bé sumar voluntats. I nosaltres hem escollit sumar voluntats per allò que es diu en qualitat i millora, que a vegades dos i dos poden fer sis. El grup està format pel periodista especialitzat en tecnologies de la informació Albert Cuesta, el cap de projectes de Vertis Telecom, Jordi Ortiz, el director de l'empresa Coteluc, Jordi Puig, el responsable de l'empresa Dinàmica Factoria de Software, Joan Maria Puigdollers, el llicenciat en informàtica, Jaume Ametller, el director de la Fundació I2CAT, Sebastià Sallent, l'executiu de Hewlett Packard, Juli Sanàvia, i el realitzador i productor de televisió, Jaume Sobirana. El secretari de Telecomunicacions i Societat de la Informació de la Generalitat, Jordi Bosch, va donar suport al projecte dels dos ajuntaments i va animar-los a aprofitar les obres públiques per fer desplegaments en noves tecnologies. El repte de l'administració electrònica, sabeu quin és? Evitar el tràmit, fer que el tràmit desaparegui. L'administració electrònica és que quan algú, malauradament, es queda vidu o vídua, en lloc d'haver de sol·licitar al govern l'ajut o la pensió de viudetat, al cap d'unes setmanes haver-se quedat vidu o vídua, tenint com té l'administració mecanismes per saber que hi ha hagut una mort d'algú que estava casat amb en Josep o amb la Maria, doncs rebre, enviar una carta al Josep o a la Maria i dir-li: Josep, Maria, em sap molt de greu que t'hagis quedat vídua, sàpigues que si no ens dius el contrari, a partir d'aquesta data t'ingressarem el compte corrent de referència que tenim teu, la pensió de viudetat. O que quan algú té el tercer fill, en lloc d'haver de sol·licitar doncs, l'ajut del tercer fill, l'administració li enviï una carta i li digui: Josep, Maria, felicitats per haver estat pares per tercera vegada, sapigueu que teniu dret a això. El repte que s'ha marcat aquest grup assessor és el de crear en els dos municipis un model de ciutat digital pionera a Catalunya. Mentrestant, aquesta fita no arriba, l'acte es va retransmetre en directe per internet a través de la plataforma Zoom, mitjançant una webcam instal·lada a la sala de les columnes.